Pido un tiempo, por favor, de 3 minutos. Señora presidenta, señores regidors i regidores, en primer lloc, des de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute, volem agrair al Cercle Obert de Benicalap la possibilitat que ens dona de presentar aquesta moció. Qui som la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute? Som un grup de persones que treballem de manera horitzontal en la difusió i socialització del greu problema que representen les polítiques dutes a terme en els darrers anys per part de diferents governs estatal, autonòmic i local, amb la justificació de l'excessiu deute de les administracions públiques. A banda, un grup d'entitats socials, sindicals, ciutadanes, polítiques valencianes han mostrat el seu recolzament als nostres plantejaments. En 2012 es posà ja en marxa la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute. La plataforma estatal està estructurada en nodes d'actuació local distribuïts al llarg de l'Estat. Els antecedents de la nostra lluita i treball podem trobar-los en les diferents plataformes i ONGDs, en especial el Comitè per l'Abolició del Deute al Tercer Món, que en les darreres dècades han denunciat el que va representar i encara representa pels pobles del sud les polítiques neoliberals, aglutinades entorn a l'anomenat Consens de Washington i que ara protagonitzen la Troika, com a resposta al suposat problema del deute extern. Aquestes entitats, tant del sud com del nord, feren un camí de lluita, denúncia i proposta davant l'implacable resposta de les grans institucions financeres internacionals al deute extern. Aquelles polítiques que tan mal varen fer i continuen fent a les majories socials dels pobres del sud, ara són replicades a les societats occidentals, al cor del capitalisme i a la vegada a la perifèria de la Unió Europea. Sense la confrontació i lluita plantejada per aquestes plataformes i ONGs, el nostre treball seria més difícil, més complex i ens ha fet aprendre la importància de la solidaritat internacional com a eina fonamental d'alliberament dels pobles. Amb aquesta moció volem plantejar els nostres objectius, que són els següents: recuperar la sobirania dels pobles a través d'espais d'aprenentatge i metodologia de democràcia participativa, enfortir lligams amb altres moviments socials afins per unir lluites contra el pagament de deutes que no han beneficiat el poble i han originat retallades en àmbits socials essencials. Exigir el no pagament d'aquell deute que siga declarat il·legítim i denunciar i exigir responsabilitats a les persones responsables. I per últim, promoure un canvi social i econòmic denunciant els mecanismes de l'endeutament que fonamenten el sistema econòmic mundial i que generen profundes injustícies. La pregunta que tots vostès es faran és per què la plataforma presenta a diferents ajuntaments valencians i concretament al de València aquesta moció. I tenim respostes. Per què? Doncs perquè el deute públic no és el responsable d'aquesta mal anomenada crisi econòmica i és conseqüència de la gestió que s'ha fet de la crisi, mai la causa. Perquè no acceptem la socialització de les deutes privades i en concret en el territori valencià. Com a conseqüència la precarització de drets socials, econòmics, laborals de la majoria de la societat. Perquè els ajuntaments, també els valencians, també el de València, està patint un veritable atac per part de les polítiques que tantes vegades han fracassat en diferents parts del món, ataca la seva autonomia i sobirania política i, el que és més important, a la seva capacitat i obligació de contribuir a la satisfacció dels drets socials i econòmics dels valencians i valencianes. Esta moció també demana una auditoria ciutadana, que vostès la favorisquen. I per què? Perquè per a nosaltres és una eina d'empoderament, perquè volem que les administracions públiques afavorisquen una auditoria ciutadana perquè el conjunt de la societat conega en què es gasten els recursos públics, que contribuïsca a la construcció del concepte d'il·legitimitat del deute públic, que prenga consciència dels greus efectes en la vida quotidiana de les polítiques implementades com a conseqüència d'aquest deute que s'està generant a la nostra societat. I perquè l'auditoria ha de ser ciutadana, perquè en un sistema democràtic... democràtic devaluat per les ingerències de la Troika, és la ciutadania qui ha de recuperar la sobirania perduda. Per tot això exposem que els grups municipals d'aquest ajuntament voten favorable a aquesta moció perquè no devem, no paguem, reclamem una auditoria ciutadana del deute ja. Moltes gràcies. Muchas gracias. Senyor Sánchez. Gràcies, senyora alcaldessa, senyor regidor, regidores. Presentem aquesta moció precisament en col·laboració amb els companys i companyes que acaben d'intervindre de la plataforma per l'Auditoria Ciutadana del Deute, i ho fem precisament per gran part de les raons que ha establert la persona que ha intervingut en representació d'aquesta plataforma. I ho fem perquè precisament
és important constatar que les polítiques d'austericidi que s'estan aplicant per part de la Troika Europea i així l'estat espanyol, abans pel govern de Zapatero i ara pel govern de Rajoy, ens porten una situació límit a les administracions públiques a l'hora de complir amb les nostres obligacions amb la ciutadania, és a dir, a garantir tot un seguit de drets i serveis públics que, sense els diners públics de les administracions, es veuen absolutament impugnats. De fet, així, a la ciutat de València, com saben vostès, tenim un deute amb les entitats financeres que quasi arriba a 1.000 milions d'euros i dels quals ja en aquest pressupost de l'any 2013 arrosseguen 120 milions d'euros d'amortització a les entitats financeres. És a dir, ens trobem amb un seguit de diners, amb un conjunt de diners que estan bloquejats, congelats per a pagar a unes entitats financeres que, com bé s'ha dit abans, són les responsables de la crisi econòmica. I a més, és important dir que del conjunt del deute de l'estat espanyol, el conjunt del deute de les administracions locals, dels ajuntaments, és, en el marc de les administracions públiques, el 5,6% i en el conjunt del deute de l'estat, el 1%. És a dir, és evident amb aquestes dades que el deute d'aquest país és un deute privat i no és un deute de les administracions públiques. Això sí, si hem de prioritzar el pagament del deute, no es podrà dur endavant la despesa social que les diferents administracions públiques tenen compromeses començant per els compromisos que tenim adquirits en els ajuntaments, en concret l'Ajuntament de València. Ho hem debatut moltes vegades en el quan hem parlat dels pressupostos i com. Així també l'Ajuntament de València sempre prioritzem al final aquest pagament que nosaltres considerem que és un deute il·legítim i que evidentment hauria de primer establir-se una moratòria i després renegociar-ho. No és cap botxeria, són molts països i moltes administracions en molts llocs els que renegocien i els que establixen moratòria de pagament dels deutes. Entre altres coses, per a complir una qüestió fonamental que no és plantejada per Esquerra Unida o per la plataforma, sinó per les Nacions Unides, quan diuen que qualsevol pagament del deute extern té un impacte negatiu en la realització dels drets humans i el desenvolupament dels països deutors. És a dir, se desvien recursos dels serveis socials bàsics a través de les condicions que s'estableixen per al pagament del deute. És a dir, que el pagament del deute xoca frontalment contra les Nacions Unides i, per tant, contra els drets humans que tenim garantits o que hem de garantir des de les administracions. Ens pareix fonamental que una administració com la nostra, que a més l'administració local, està ara en el punt de mira del Ministeri d'Hisenda a missa reforma de l'administració local que intenta ofegar novament a les administracions locals en una qüestió financera, tinga clar que l'origen del deute és un origen no legítim i que a més la reforma que es va fer de la Constitució en l'estiu de fa dos anys, i la reforma de la Constitució en l'article 135, està tenint aquestes nefastes conseqüències perquè obliga a prioritzar el pagament del deute públic sobre qualsevol altra partida de despesa, la qual cosa, evidentment, força ajuntaments i a comunitats autònomes al compliment mateix d'aquest compromís. A més, tots sabem que s'ha imposat un sostre del dèficit del 3% del PIB, que començarà l'any que ve, amb la previsió de disminuir-ho al 0,5%. És absolutament inviable i tots i totes sabem que és incomplible, almenys que renunciem a aquestes competències i a aquests serveis socials que hem de garantir i aboquem a una situació de major desesperació i de major patiment en la nostra població. Per això, en tant que entenem que el pagament del deute vulnera els convenis internacionals, vulnera el desenvolupament dels drets humans i vulnera inclús la resta d'articles que encara permaneixen a la Constitució espanyola, les propostes d'acord que defensem per a que aquesta moció isca aprovada és, evidentment, que començar per una qüestió important, que recaptem més però des d'un punt de vista progressiu, és a dir, que aquells que més tenen i per tant més responsabilitat tenen la crisi paguen més a través d'aquesta revisió de l'ordenança fiscal per a la IQB, fer-los realment progressius, en impostos com l'IBI, circulació, un de grans superfícies que estaria prou interessant. Després declarar aquesta moratòria immediata respecte al deute financer de l'Ajuntament, realitzar l'auditoria del deute de l'Ajuntament de València per a establir, a través d'una comissió independent i ciutadana, quin és l'origen del deute municipal, és a dir, quina part del deute municipal té el seu origen en les despeses socials i en les obligacions competencials de l'Ajuntament i quin és il·legítim, i a partir d'ahí, evidentment, garantir sempre de forma prioritària la cobertura dels serveis públics i les prestacions socials i establir amb els creditors la reestructuració del deute legítim de l'Ajuntament de València. És a dir, reestructurar, renegociar i establir una moratòria. Ens pareix
que mes a mes es fonamental exigir también a las administraciones centrales y autonómicas. Señor Sánchez, que, por favor. Ya cabe, que un cop garantida la cobertura de servicios públicos, también esas administraciones renegocien el seu deute para que las administraciones locales no paguen también el plas trencas de altas administraciones. Gracias. Señor Ribó. Gracias. Intervinc per a dir que votarem a favor d'aquesta proposició i dir que no l'hem signat conjuntament amb el grup d'Esquerra Unida per un motiu obvi. Fa dos mesos que nosaltres presentarem en la Comissió d'Hisenda una moció que contempla molts dels aspectes que ara estem debatint. Per tant, estem d'acord i vull ressaltar que també estem d'acord en canviar la reforma constitucional que en definitiva va dir primer es paga el deute, després venen qualsevol servei social. Ens sembla absolutament injust per a tots els espanyols i pensem que és un tema que s'ha de reformar. Primer no han d'estar els bancs, hi ha aspectes més importants. I miren vostès, és important per a aquesta ciutat. Els pressupostos d'enguany diuen que dediquem a interessos 41,4 milions d'euros i que dediquem a inversions 31,2 milions d'euros. Miren vostès si és important. Dediquem més a pagar només interessos que a inversions. I, per tant, les conseqüències són molt clares. Este matí els hem sentit moltes vegades. I nosaltres creguem que hi ha interessos absolutament il·legals, ratllant en la usura. I posaré un exemple. Els 183 milions del crèdit de l'any passat, la banca, aquests diners els ha rebut del Banc Europeu a l'1,1% i li paguem uns rèdits per damunt del 6%, com consta en els pressupostos. Això normalment se li diu usura, però això ho considerem profundament il·legal i s'ha de revisar. Gràcies. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa, señoras y señores concejales. No hemos tardado mucho, señor Urseta. Vale. Vamos allá. A mí, señor Sánchez, que la plataforma para la auditoría ciudadana de la deuda se exprese en los términos que se ha expresado, lo puedo entender. Pero que el señor Ribó y usted se expresen en esos términos es que me resulta absolutamente incomprensible. Vamos a ver. Hablan ustedes de deuda ilegítima. A mí me gustaría que aclararan qué es eso de deuda ilegítima. Porque miren ustedes, ustedes deben de saber, ya llevan dos años en este ayuntamiento, ustedes deben de saber que la deuda, si se contrae por ley, es única y exclusivamente para inversiones que se han efectuado. Y por lo tanto está toda ella invertida en equipamientos públicos. Y cuando dice el señor Ribó que dedicamos más a pagar la deuda que a nuevas inversiones, lo que oculta el señor Ribó deliberadamente es que dedicamos infinitamente más cantidad en servicios públicos de primer nivel, en mantener todos esos equipamientos de los que disfruta la ciudadanía, gracias a que solicitamos previamente ese dinero y lo invertimos en equipamientos. Esa es la realidad. No sé si lo que ustedes están planteando, y me admira, es que no paguemos la deuda. Es eso. Yo les rogaría que lo aclararan. Y lo que les rogaría es que aclararan, además, cómo piensan ustedes que se puede financiar cualquier ente, y por supuesto una administración pública, que se niega a pagar la deuda que tiene contraída. O sea, ¿de dónde van ustedes a sacar recursos? Es que me gustaría que me lo explicaran. ¿Quién les va a conceder crédito a una administración que se niega a pagar las deudas que tiene contraídas y que ha invertido en equipamientos públicos? Es que tiene muchas narices lo que están ustedes diciendo. Tiene muchas narices lo que están ustedes diciendo. Que hablen ustedes de que se haga una auditoría de una comisión independiente basada... Pero vamos a ver. Las liquidaciones de los presupuestos, la plataforma evidentemente no, pero ustedes sí que los tienen. Es que no se las ven, es que no se las miran. Es que nos vienen aquí a contar que no saben en qué se ha invertido el dinero, en que no saben... Pero
¿Pero a qué están ustedes aquí? ¿Pero cómo puede usted venir, señor Sánchez, a defender semejante cosa aquí, cuando usted conoce perfectamente las cuentas municipales, o debe de conocerlas? Cuando usted y el señor Ribó deben de saber perfectamente, y si no, mucho más grave que no lo sepan, que de esos 183 millones se han amortizado ya más de 90 y además se han incrementado las partidas de dotaciones sociales en mantenimiento de los equipamientos existentes. Y ya el colmo del despropósito. Plantean ustedes exigir la derogación de la reforma constitucional de agosto del 2011, que bueno, yo creo que van ustedes a meter en un brete al tripartito, porque dudo yo que el Partido Socialista, que fue quien propuso esto, lo vote a favor. Es que tiene mucho mérito, ¿eh? Tiene mucho mérito. Reforma constitucional que es de una obviedad tal que cualquier honrado padre de familia la hubiera hecho, porque es simplemente decir, si usted ha pedido un crédito para hacer algo, tiene que devolverlo. Y cualquier crédito que se ha pedido, y se lo digo y se lo repito para que no salgan con ideas peregrinas, es que se han gastado en no se sabe qué. Oiga, no, están los presupuestos. ¿En qué se ha gastado? Y además en inversiones. Porque no puede ser de otra manera. Absolutamente en inversiones. Pues mire, señor Ribó, si usted no lo sabe, es muy grave que esté ahí sentado. Es muy grave. Porque está usted desconociendo la ley. Y sabe usted que el endeudamiento es exclusivamente para el capítulo de inversiones. Si usted no lo sabe, es muy grave. Puede usted negar la evidencia. Lo que no puede usted negar es la ley. Lo que no puede usted negar es la ley. Y usted conoce los presupuestos y usted sabe que la deuda financia inversiones, única y exclusivamente. Jamás puede financiar gasto corriente. Jamás puede financiar gasto corriente. Por lo tanto, usted puede negar lo que quiera. Como que está el sol fuera. Puede usted negarlo. Pero el sol está ahí. Las cuentas están ahí, usted las tiene, y está una de dos. O negando una evidencia, o no las ha mirado, lo cual es mucho más grave para la responsabilidad que usted ostenta. Por lo tanto, miren ustedes, que traigan ustedes esto aquí, de exigir una moratoria inmediata en el pagamento de las deudas financieras de las administraciones públicas. Pero ¿en qué lugar del mundo viven ustedes? Es que vamos aquí a traer la demagogia populista de que es que los banqueros, no sé cuántos, y no sé qué, si no estamos hablando de los banqueros. No estamos hablando de los banqueros. Estamos hablando de la deuda pública contraída para hacer inversiones en este país. De eso es de lo que estamos hablando. Y de que hay que pagarla. Y cualquiera que haya tenido responsabilidad de gobierno en algún sitio lo ha hecho. Y termino esta primera intervención. Señor Sánchez y señor Ribó, ¿por qué no han presentado estas mociones y no lo han aplicado ya? Por ejemplo, en Burjasot están los tres. Che, ¿cómo no lo han hecho aún? ¿Cómo no lo han hecho aún? Pero mire usted, es que me he tomado la molestia. Señor Grau, por favor. Es que gobiernan ustedes en bastantes ayuntamientos. En ninguno han aplicado la moratoria. En ninguno, ¿eh? En ninguno. Y lo traen aquí. Hace falta tener morro, ¿eh? Hace falta tener morro. Señor Grau. Gracias. Señor Sánchez. Gracias, señora alcaldesa. Just el 25 de juny, el Ayuntamiento de Badalona ha aprobado una moció semblant a la que el señor Graudi, que no se aprueba en cap lloc, on declara legítim part del deute d'aquest ajuntament i, a més, amb la votació a favor d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida, Partit Socialistes de Catalunya, Convergència i Unió i l'abstenció del Partit Popular. És a dir, que a Badalona han aprovat gran part d'allò que estem dient. I a més, el ple municipal d'aquest Ajuntament ha considerat il·legítim els interessos contrets per l'Ajuntament de Badalona amb les entitats financeres privades com CaixaBank, Catalunya Banc, Bankia, Banc de Sabadell, CAM, Banco de Santander, Banesto i Banco Popular, així com Cajamar i BBVA. És a dir, que l'Ajuntament de Badalona ha deixat ben clar què és el que es declara com a deute il·legítim. I ho fan precisament per a que l'Ajuntament puga establir una moratòria i renegociar els préstecs que ha tingut per part de les entitats financeres, que evidentment m'agradaria destacar, senyor Grau, algo que vostè ha obviat i que és molt important, i és com
el Estat espanyol i, evidentment, a la benedicció de les autoritats europees, han rescatat a les entitats financeres amb diners públics, concedit a l'1% i que després estos presten a les administracions públiques a més d'un 5% d'interessos. És a dir, nosaltres estem endeutats i això és el deute legítim perquè els préstecs que es donen els bancs són els diners nostres dels ciutadans i les ciutadanes que es donem a aquestes entitats financeres amb uns governs que no respeten els seus compromisos electorals i que després ens roben als ciutadans i les ciutadanes i ens ho presten per a poder desenvolupar iniciativa pública, inversió i equipaments que són obligacions d'aquest Ajuntament que hem d'anar a un pla de proveïdors que evidentment ve finançat per les entitats financeres que els han donat els diners i ens ho donen amb uns interessos absolutament impresentables, que és el que nosaltres considerem il·legítim. I això és el que ha fet l'Ajuntament de Badalona. I crec que és molt seriós, perquè els països d'Amèrica Llatina que van iniciar d'una situació econòmica com la que estem nosaltres, els països mediterranis, va ser precisament amb una moratòria del deute. I ho van fer amb el Fons Monetari Internacional i amb això van recuperar inversió, ocupació i que les seves poblacions no estigueren en la situació de patiment en la que ens trobem ara. Vostè diu que dels 183 milions d'euros, doncs, no, per la informació que nosaltres tenim, si durant dos anys sols s'amortitza, no s'amortitza deute, sinó solament interessos, no es quadren aquests 90 milions d'euros que vostè ha dit dels 183 milions d'euros que van obtindre en el pla de proveïdors. Per tant, ocupació, inversió pública i equipaments, com els que abans estàvem parlant del barri de la Malvarrosa, estan en perill per aquesta reforma de la Constitució i per aquestes condicions draconianes que unes entitats financeres, que són les que han enfonsat el sistema actual, rescatades amb diners de tots i totes, tenen la poca vergonya de concedir a les administracions amb uns interessos que no són, des del punt de vista nostre, morals, sinó que són indecents. I això és el que volem, que fem com l'Ajuntament de Badalona i que el Partit Popular s'abstinga, en tot cas, i que isca la moció com s'ha fet a Badalona. Gràcies. Sí. Senyor Grau, no, vull que li quede molt clar. Nosaltres no estem d'acord en la seva manera d'entendre la realitat, no estem d'acord en la seva manera de plantejar ni elements de la Constitució ni totes les coses. Mire, com ho anem a fer? Li vaig explicar perquè me vaig entenent dient com no ho anem a fer. No ho anem a fer com ho ha fet l'exadministrador del Partit Popular, el senyor Bárcenas, que avui, feliçment, està on havia d'estar fa molt de temps. No ho anem a fer com ho ha fet l'exbanquer del Partit Popular, el senyor Blesa. No ho anem a fer com es planteja en molts llocs. I li he de dir, ha faltat vostè a la veritat quan ha dit que els deutes, que concretament els crèdits, es demanen per a inversions. No. El crèdit de 183 milions de l'any passat no es va demanar per a pagar inversions. I vostè ho sap molt bé i està faltant a la veritat quan diu això. Es va demanar i s'està pagant a uns valors d'usura, amb uns rendiments d'usura, per a moltes altres coses que vostè sap molt bé. Jo li demano que diga la veritat així. I mire vostè, jo no hauré vist els pressupostos, però sí que tinc un xicotet estudi dels últims 10 anys de reconeixements extrajudicials. I els reconeixements extrajudicials d'esta casa, el capítol d'inversió no és el primer, és el capítol segon, on estan els contractes eixes que fan vostès concretament per a determinades coses. No és veritat el que diu vostè, senyor Grau. Les reconeixements extrajudicials, el primer element durant els últims 10 anys és el capítol 2, no és el capítol d'inversions. Per tant, jo li demanaria que fora més precís i sobretot que diga el que és veritat. Perquè concretament, quan es demana un crèdit en aquesta casa, es demana a vegades per a inversions, però a vegades es demana per a pagar la llum o per a moltes altres coses. Que jo ho he vist, que jo ho he vist, que ens l'han passat. I no ens diga que no és veritat perquè traurem els pressupostos. Escolta, no em diga que no, que està molt clar. I el que està clar, per això és il·legal, perquè és usura, és que un banc li donen els diners a l'1,1 en el Banc Central Europeu i després es fa pagar al 6,5%. Això és usura. I per això vostè dirà com si el que vulga, però a nosaltres ens sembla que això impedeix totalment que després es puga invertir més i es puga dedicar més a serveis. Gràcies. Sí, muchas gracias. Senyor Sánchez, jo no m'he anat tan lluny, Per què anar-se'n a Badalona? En haver-se'n anat a Fuenterrobles o a Polinyà de Xúquer, tenia molt més prop, I allí no ho ha fet, ni en Burjassot tampoc.
I, per cert, ha dit que allí aprovaren la moció. Vostè està en condicions d'afirmar així que l'Ajuntament de Badalona no està pagant els seus deutes? A que no? A que no? A que no? Perquè si no, l'Ajuntament de Badalona aniria tot ell en pleno, es començant per tots els que ho hagueren votat als tribunals, perquè la toga, gràcies a Déu, no la tenen vostès. La té qui la té que tindre. La té qui la té que tindre. I quan tu no defrauda una cosa, això és defraudar un compromís i un contracte, pues és el que passa. I per tant no me venga vostè a dir si l'Ajuntament de Badalona ha dit... No, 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 no. L'Ajuntament de Badalona ha suspès els pagos als bancs? Sí o no? I això és el tema. I senyor Ribó, sempre per llei que aquest Ajuntament ha demanat un préstec ha sigut per capítol 6. I està vostè confundint deliberadament a l'opinió volent ser molt hàbil, però no ho és. Pot ser que enganyi algú, però els que duguem ja temps i coneixem del tema, no, senyor Ribó. Perquè una qüestió és una operació extraordinària de pagament, un préstec extraordinari de pagament de l'Estat per a pagament a proveïdors en una llei específica, i altra qüestió és que se puga demanar ningú préstec, que és de lo que estem parlant així, per a algo que no siguen inversions. ¿Vale? Espere que d'ara en avant ho tinga vostè clar i no trate d'embolicar, i no trate d'embolicar i no diga mentires, senyor Ribó. No diga mentires, senyor Ribó. Perquè per moltes mentires que diga vostè, la realitat és la que és, la llei és la que és, i li dic el mateix que el senyor Sánchez, la toga la té que tindre, i no vostè. ¿Vale? De modo que dit això, mire, este ajuntament tenen vostès els comptes. És absolutament transparent. Els tenen tots. Saben a què se destina cada euro que entra en esta casa. I el que presenten vostès així és absolutament absurd. Per diversos motius. Que l'ordenança fiscal contempli una revisió dels impostos municipals amb l'objectiu de fer-los realment progressius. Mire vostè, el principal impost municipal és l'IBI. I no està basat sobre el patrimoni de ningú, sinó sobre la naturalea del bé. I si un milionari té una barraca, paga l'impost de l'IBI de la barraca. I si una persona que no té mitjos té un piso estupendo no sé on, doncs tindrà que pagar l'IBI d'aquest piso. Perquè no té res a veure en el seu poder adquisitiu. Està la imposició feta sobre un fet objectiu. I exactament igual passa en l'automòbil. I no n'hi ha més impostos municipals, a veure si s'enteren ja d'una. No n'hi ha més impostos municipals, ¿vale? O sea, és que no tenen ni idea de lo que estan parlant. En cuanto a lo de la moratòria del pagament, ja dic, lo que estan plantejant vostès és que deixen de pagar. Ah, pues estupendo, país molt bé. Serien vostès els primers, i es recorda que van ser vostès, els que acusaven de que teníem que pagar als proveedors que la renta, que si no sé quant, que s'estaven retrasant, que se'ls interessa. Senyor Grau, por favor. Mira, és lo que han fet, és lo que han fet. I, desde luego, ja, lo de la derogació de la reforma constitucional i lo del Parlament Europeu, pues mire, jo espere que el dia que vostès governen en Espanya tinguen valor de fer-ho. Allí els espere. Millor dir, no els espere pel bé d'Espanya. Gràcies. Votos a favor de la moció. Votos en contra. Y abstenciones. Se rechaza la moció. 11.